feina. Va, sup. Va, sup. Bien. Soc la Marina i porto ara 12 temporades, 12 anys remant i aquí segueixo amb l'equip de sèniors, de noies. I tires des d'aquí? Sí. Des de... Jo l'agafo més lleu, però perquè m'agrada Així? cames obertes. I avall. A la pretemporada fem molt d'entrenament físic i toquem la barca molt poquet. Una vegada a la setmana o dues. I de físic fem una càrrega important, sobretot a nivell de cardio i de començar a agafar volum muscular. I després ja el comencem a transformar, a més de... necessitem molta velocitat muscular i resistència, sobretot, perquè les competicions poden ser de 8, 9, 10 minuts. Llavors el múscul ha d'estar acostumat a cansar-se i a treballar ràpid. En el nostre equip hi ha 2 timoners i un entrenador que es dedica més a gestionar i a planificar la temporada a lo llarg de la temporada, tots els entrenos físics, quants entrenos físics fem, si pugem de ritme, si baixem de càrregues i tot això, no? I quants entrenos d'aigua fem i quants entrenos de físic fem. I després els 2 timoners gestionem més a nivell de la barca, de convocades o no convocades, no? Qui li toca remar aquest dia i qui li toca remar demà. Nosaltres ara la temporada passada i aquesta és extraordinària perquè som unes 20-22, que això normalment no sol passar. Normalment els equips estan formats per 10, 12, 15 persones. Aquest any som 22 i això ens permet també portar 2 barques a competició. Ja que estem anant al port i a exterior i tal, a vegades fem entrenos físics conjunts a l'exterior, que ja no són de barca, no són de peses, d'ergòmetre, algo més dinàmic, i aprofitem tot l'entorn del port i això. I a vegades, per exemple, també correm per al braç del port, que és 1 quilòmetre, fer tot el braç, quilòmetre, quilòmetre i mig, i tornar, i anem aprofitant una mica tots aquests espais. Vaig fer el pas de deixar de remar i de posar-me com a timonera i al final també estàs entrenant i estàs gestionant, i dir-li a una companya teva o una amiga al final, una amiga o familiar, perquè al final som família, que no va convocada a la pròxima regata. Llavors també hi ha un tema així emocional i de gestió que es barreja i a vegades es fa complicat per aquest aspecte. N'hi ha 2 de cada costat. Els roses són de babord i els verds són d'estribord. I aquest, que és més petit i més pesant, aquest és més petit, té el mànec de fusta, és el timó, no és un rem, és un timó. I té la pala més gran. It looks like rain, you think too much, be glad I came. All is fair in love and war, you talk too much, let's hit the floor. Feet on the ground and hard on my sleeve, don't think I'm gonna let you leave. It's last orders at the bar, we drink a drink, walk to your car. Avui practicarem sobretot les sortides i els girs, l'entreno passat va sortir bé, farem allò d'entrar fortes, girar i vosaltres 2 equilibreu, i entre jo i vosaltres anem trobant el punt. I avui sobretot ens dediquem a això, a fer les ciabogues i punt. Som-hi. Perfecte. Go! Aquesta embarcació només hi van 4 persones i el timoner també va amb rem, i la diferència també amb el llaüt mediterrani és que aquí anem en línia. En el llaüt mediterrani entren 8 persones i van per parelles. Volem finals. Xum! Pa!
Xu, entrada amb l'Aina. Va, su. Va, su. Bien. Xo. Mans per al final. Va! Va! Aquest any tenim uns objectius molt ambiciosos de repetir els resultats o mantenir-los, no? Però sobretot el Campionat d'Espanya és el nostre objectiu top i anem a intentar guanyar-lo.